L'àrea metropolitana de València conforma una xarxa urbana organitzada al voltant de la costa central de la Comunitat Valenciana, al voltant de la seva ciutat principal, València. El cap i casal, amb aproximadament 875.000 habitants i una àrea metropolitana de 1.740.000 habitants, és el major nucli poblacional de la Comunitat Valenciana i el tercer de l'Estat espanyol. Situada en les primeres posicions d'exportacions i importacions a nivell nacional, fonamentalment pertanyents al sector agroalimentari i automobilístic i amb una forta afluència de turisme, València juga un paper fonamental en l'articulació del corredor mediterrani. El riu Túria, l'Albufera de València, el mar Mediterrani i la plana al·luvial, ocupada per l'horta històrica, configuren l'excepcional paisatge de l'àrea metropolitana de València. 4 paisatges d'extraordinari valor cultural i paisatgístic que comparteixen la cultura de l'aigua com a element vertebrador. L'Horta de València presenta un clima típicament mediterrani. La seva temperatura mitjana anual és de 17,8 graus, el mes més càlid, el mes d'agost, amb vora 25 graus de temperatura mitjana. El mes més fred és el mes de febrer habitualment, amb un poquiliu més de 11 graus de temperatura mitjana, i la precipitació anual és de vora 545 litres per metre quadrat. Junts als sediments, als aports del riu Túria i els seus afluents, fan de l'Horta de València un paisatge únic al món. Al cor de l'àrea metropolitana de València, l'Horta de València constitueix la matriu que relaciona els grans elements fisiogràfics que configuren el paisatge singular metropolità i sintetitza una fructífera relació mil·lenària de l'ésser humà amb el territori. Les seues fèrtils terres, treballades al llarg dels segles, i els seus complexes sistemes de recs han anat configurant un paisatge únic d'incalculable valor mediambiental, productiu i cultural. El proper dilluns 11 de desembre, a l'Horta Sud, el municipi d'Alfafar acull una trobada sobre bullying, assetjament escolar, violència escolar i altres tipus de violència. Aquest simposi s'inscriu en la segona edició del cicle Benestar, Formació, Territori, organitzat pel Vicerrectorat de Participació i Projecció Territorial i l'Àrea de Benestar Social de la Diputació de València. El programa formatiu està conformat per un cicle de 6 jornades formatives. Les primeres se celebraren a Xestalgar, Alzira i Picassent i tractaren sobre ètica, valors i ciutadania, sota la coordinació de la catedràtica d'Ètica i Filosofia Política, Adela Cortina. Les últimes 3 jornades, amb la infància, adolescència i violència escolar com a protagonistes i coordinades per la catedràtica de Psicologia Bàsica, Mavi Mestre, han tingut lloc a Burxassot, celebrada el passat 24 de novembre, i pròximament a Alfafar, l'11 de desembre, i a l'Eliana, el 14 de desembre.